Aquest diumenge s'han iniciat les colònies d'adolescents.cat al Mas Can Vendrell, a Sant Feliu de Buixalleu, a la comarca de la Selva. Un primer dia marcat per la visita dels actors Carlos Cuevas, Elisabet Casanovas i David Solans, en Pol, la Tània i en Bruno de Merlí. Una sèrie de gran èxit creada pel guionista Héctor Lozano, que també va assistir a la cita. Els artistes van explicar un munt d'anècdotes de la primera temporada, vivències del rodatge de la segona temporada i van contestar preguntes dels nois i noies de les colònies. Pels protagonistes de la sèrie, trobar-se cara a cara amb els seus seguidors sempre és molt especial. Està molt bé tenir un feedback perquè de cop veus com la gent es fixa en coses diferents amb les que tu t'havies fixat o a vegades com es distorsiona la sèrie vista només des de la pantalla i no coneixent tot el procés. Doncs és com molt agraït venir aquí i veure per quin tipus de públic sobretot estàs fent aquest producte. Molt interessant i molt bonic, perquè és una feina que has fet i que de cop està ben rebuda i de cop surten... És molt guai quan et fan preguntes i inquietuds que tenen ells de coses d'una cosa que has fet i molt bé. Tot i que pels fans l'espera s'ha fet llarga, ja hi ha data oficial de llançament de la segona temporada. 19 de setembre, com a molt tard 10:30. I sí, tenim els dilluns per nosaltres. Sembla que els nous capítols de Merlí tornaran a sorprendre els espectadors i, segons explica Carlos Cuevas, o si ho preferiu, en Pol, les noves trames superaran l'emoció i intensitat de la primera temporada. La segona temporada és espectacular. Jo us ho juro que és millor que la primera temporada. Però per tot, els actors estan millor tots, està millor rodada, les trames són tremendes, tothom té moltes trames. La primera temporada té una cosa introductòria, no? D'anar explicant qui és cadascú, d'on ve, què li passa, i a la segona, com ja coneixes a tothom, ja va com un avió. O sigui, el primer capítol passen moltes coses per tothom. Les colònies d'adolescents.cat s'allargaran fins al dissabte 30 de juliol i estaran plenes d'activitats, entre d'altres, un taller d'assessoria d'imatge, els concerts de Crossing o Enric Verdaguer i els tallers sobre YouTube i televisió. Per cert, els nois de Merlí us volen enviar un missatge. Hola, sóc el David Solans i envio una salutació molt forta a tots els lectors d'adolescents.cat. Faig un petó molt gran a tots els lectors d'adolescents.cat i us animo que veieu la segona temporada de Merlí perquè us prometo de veritat que és molt guai i l'estem fent amb molt de carinyo. Un petonet molt gran. Una salutació enorme i moltes gràcies per seguir la sèrie, si és que la seguiu.